Per nosaltres el primer repte ha estat confrontar-nos i formar un conjunt arquitectònic amb aquest edifici, on ens trobem ara, aquest meravellós edifici que és un exemple de l'arquitectura moderna de Barcelona, obra de l'arquitecte Robert Terrades i de l'enginyer Vicente Alegre, de 1964. I és justament d'aquest edifici on traiem moltes de les pistes per garantir l'inserció urbana del nostre projecte en el que és el conjunt de l'illa. Com podríem parlar de la continuïtat del basament, de la permeabilitat de tota l'illa, de tota oberta cap a la Diagonal, cap al carrer Adolf Florença, cap a Gargallo, o la posició del volum principal, del volum de la torre, que es retira respecte a la Diagonal, es retraça per cedir el protagonisme a l'edifici on estem ara. La nova i renovada plaça de l'Enginy, que és on es relacionen totes les parts del projecte. Aquesta plaça penetra dintre del nou edifici, formalitzant el nou vestíbul. Aquest vestíbul té una secció esgraonada, la qual ens condueix cap al que serien les dependències principals i més grans de la nova escola, que són les aules que es situen en el basament. Les aules, als nivells més alts, es reserven pels laboratoris, els departaments i les peces de menor format. Per l'escola és una oportunitat de reprendre una actuació que es va iniciar entre el 2002 i el 2005, que pretenia créixer i ampliar l'espai de l'escola amb un nou edifici, part del qual es va començar, i ara el que es tracta és de reprendre aquella obra amb una proposta diferent, que encaixa perfectament amb la resta de l'escola i que aportarà i permetrà actualitzar els espais de l'escola, per tant que els nostres estudiants puguin treballar en les millors condicions possibles i amb les eines amb les que s'està acostumant a treballar a totes les universitats més punteres pràcticament del món. Jo crec que tant a l'EdShape com a l'UPC hi ha molta capacitat docent de recerca, de transferència de tecnologia, i aquest espai és una forma d'expandir-nos i créixer i augmentar tot això que volem fer. L'edifici L, en concret, suposa un pas endavant no només per la docència, sinó també per la recerca. Es disposaran de molts metres quadrats per poder ampliar equips d'investigació, per poder tractar temàtiques des de moltes perspectives i poder validar-les a través de prototips. Aquest edifici permetrà que aquesta escola continuï sent referent en l'àmbit de l'enginyeria industrial en el nostre país i permet donar resposta a les necessitats de la formació, la recerca i la transferència de tecnologia que demanda la societat en el segle XXI. El nou projecte s'aixeca sobre una estructura existent, una estructura que arriba fins a la planta baixa. Hem dissenyat un sistema d'encavallades a la coberta que el que fa és carregar i descarregar els pilars, els suports verticals de les plantes, tot mantenint el seu ordre, però transmetint les càrregues assumibles a la fonamentació. L'edifici és reflex del lideratge que exerceix l'escola en el desenvolupament industrial de Catalunya, marcat per la sostenibilitat i l'eficiència energètica. Funciona com una pila, amb panells fotovoltaics en façana que tenen una doble funció: generar energia i protegir l'edifici de la incidència solar. L'expressió de l'edifici és lleugera, fins a cert punt tecnològica, quasi sembla una bastida, és a dir, com si estiguéssim parlant d'un edifici en construcció, on s'ensenyen totes les seves parts. Hay como tres cuestiones muy importantes, que son la relación con la ciudad, la relación con el edificio existente y la atmósfera del espacio interior. Como se puede ver aquí, es una atmósfera de espacios continuos. Esa especie de espacios continuos queríamos que estuviese siempre también en el proyecto. La relación que existe entre el edificio que hacemos, que haremos, y el edificio en el que estamos es que las características esenciales aparezcan también en el edificio nuevo. L'edifici L s'inscriu urbanísticament dins del que s'anomena Campus Sud de la Universitat Politècnica de Catalunya. De fet, perquè un conjunt d'edificis esdevingui un campus, el que cal és que hi hagi un element que sigui capaç de cosir-ho tot. I en aquest cas no hi ha altre element que ho pugui realitzar que el carrer Pau Gargallo, que és un
carrer per la banda inferior de la Diagonal, que des de fa temps estem reivindicant la seva pacificació, perquè és justament en aquest espai en què creiem que podrem aconseguir la indispensable vida universitària que tot campus ha d'assolir. Avui el que celebrem és que hem complert un compromís que la universitat tenia amb aquesta escola. I tan important com disposar d'un projecte que respon a les necessitats de l'enginyeria industrial en el segle XXI és disposar del finançament de 11 milions d'euros, de fons propis i amb el suport de la Conselleria de Recerca i Universitats per poder començar les obres aquest mateix any 2025. Avui estem escrivint una fita en la història de l'Escola d'Enginyeria Industrial de Barcelona, una escola legendària, i amb aquest nou edifici estem projectant-nos cap al futur, tant l'escola com el conjunt de la universitat.